Aquests dies ens hem de rentar molt bé les mans perquè el Covid-19 no se'ns quedi enganxat. Així és que ara prendrem una cançó per fer-ho molt i molt bé, d'acord? Obrim l'aixeta, ens mullem les mans, tornem a tancar l'aixeta per no gastar aigua, ens posem una miqueta de sabó i cantem. Rentem les mans, pica i repica, rentem les mans, rentem les mans, rentem les mans, pica i repica, rentem les mans. Tornem aquí l'aixeta. Rentem les mans, rentem les mans, pica i repica, rentem les mans, rentem les mans. Anem a tancar, ens les enxuguem ben eixutes. I així és el Covid-19 no se'ns queda enganxat. Jo em rento les manetes amb sabó i aigua fresqueta. Jo em rento cada dia perquè quedi ben polit. Jo em rento cada dia perquè quedi ben polit. Jo em rento les manetes amb sabó i aigua fresqueta. Jo em rento les manetes amb sabó i aigua fresqueta. Jo m'eixugo les manetes amb una tovalloleta. Jo m'eixugo les manetes amb una tovalloleta.